s'aproven definitivament els pressupostos de Figueres en un ple que va durar més de 3 hores per exposar els diferents punts de vista dels regidors pel que fa a la situació econòmica de l'Ajuntament. Miquel Soler, fins ara Esquerra Republicana, ja es va seure al costat de l'oposició. Bona nit. Els pressupostos de l'Ajuntament de Figueres enceten avui les notícies, però també parlarem d'altres titulars, com per exemple de fer balanç d'aquestes rebaixes, ara que molts comerços ja estan fent els últims descomptes. El Fira Rambla traurà demà les millors ganques del carrer. Ara la majoria de comerços estan fent els últims descomptes. Durant aquestes setmanes de rebaixes, els que s'han acostat fins a Figueres han fet una despesa mitjana de fins a 100 euros en peces de roba i complements. Comencen les classes pels mestres que volen optar a ser directors dels centres educatius públics. La formació durarà fins al proper mes de juliol. Malgrat que l'oposició a la nova LEC feia preveure pocs inscrits, finalment les sol·licituds han sobrepassat les places disponibles. La combinació de vellut i de seda són les teles que caracteritzen la nova col·lecció de Cèlia Vela per l'hivern que ve. L'ha presentat el 080 Barcelona Fashion aquesta mateixa setmana. Pels crítics del sector, el que ha deixat més bon record han estat les rebeques de punt amb estampats de quadres renaixentistes. Gran expectació en el primer ple de l'Ajuntament de Figueres amb el regidor fins ara d'Esquerra Republicana, Miquel Soler, a l'oposició. En aquesta sessió el consistori va aprovar definitivament el pressupost que ha de regir les finances d'aquest 2011. El debat ha estat centrat en la situació econòmica de l'Ajuntament de la ciutat. Diferents punts de vista pel que fa a la situació econòmica del consistori de Figueres. El Partit dels Socialistes, així com també el regidor no adscrit Miquel Soler, opinen que el pressupost que en aquesta sessió es va aprovar definitivament no s'ajusta a la realitat i que no s'ha fet una previsió adequada a la situació econòmica actual. El govern dels socialistes va votar en contra dels pressupostos i Soler es va abstenir. En resum, caldrien unes estisores una mica més grans de les que han utilitzat. I aquesta prudència potser farà que més endavant ens en calguin unes de molt més grans. Ajustar les despeses en els ingressos que molt probablement es produiran, ingressos que d'altra banda doncs, vindrien avalats per als tècnics de la casa, i escoltin, si hi ha més ingressos, es fa un expedient de suplement de crèdit. No té més problema, però la qüestió és que no podem gastar el que no tenim. D'altra banda, des de l'equip de govern no van negar que aquests moments són de dificultat econòmica, però van justificar que fer un nou pressupost és millor per la ciutat que prorrogar l'anterior. De totes maneres, el portaveu d'Esquerra Republicana va mantenir que caldria un pla de sanejament. L'alcalde de la ciutat, Santi Vila, agraeix el suport del Partit Popular en la votació dels pressupostos i apunta que la situació no és tan catastròfica. Com ho és el nivell de la tresoreria d'aquest ajuntament? I per tant, a diferència del que està passant en altres ciutats de Catalunya, amb tensions fortíssimes de tresoreria, la institució té una salut, des del punt de vista de la seva tresoreria, raonablement correcta, positiva. El panorama que mantenim que serà complicat és el pla de sanejament s'haurà de fer. Jo crec que s'ha de ser també pragmàtic i responsable quan s'han de plantejar si hi ha pressupost o no hi ha pressupost. Estem absolutament convençuts que és molt millor aquest pressupost que la pròrroga de l'anterior, sense cap mena de dubte. La discussió econòmica va ocupar bona part de la sessió, ja que en el punt 20 de l'ordre del dia es van aprovar els plans de gestió d'eficiència. Tots els regidors van estar d'acord que el model de l'empresa de serveis és massa costosa per la ciutat i que calia posar-li remei. El tema que va aixecar més expectació va ser el dictamen per aprovar provisionalment el Consorci de Benestar Social. Els treballadors de l'Ajuntament d'aquesta àrea van estar presents a la sessió perquè no estan d'acord amb que se'ls pugui traspassar laboralment el consorci. El Partit dels Socialistes i els Populars van abstenir-se en aquest punt perquè consideraven que calia més negociació entre els treballadors i l'Ajuntament. Falten menys de 4 mesos per les eleccions municipals i ja tots els partits s'estan posant al dia per la campanya electoral. Doncs Santi Vila ha plantejat a la resta de candidats un codi ètic a seguir. L'ha proposat per tallar amb les males pràctiques i, segons diu, amb la mala manera de fer política. Es resumeix en 3 eixos: les actituds entre els diferents polítics davant la precampanya, el seguiment d'unes pautes de sostenibilitat durant la campanya i, després de les eleccions, l'Ajuntament sortint haurà d'imposar uns criteris davant la ciutadania. El primer àmbit del codi té a veure amb quines bones pràctiques hauríem de tenir perquè les campanyes engresquin a la gent i no les retraiguin. Aquest és un primer àmbit. Ningú no entendria que la ciutat de Figueres sigui 4 anys exemplar des del punt de vista de la sostenibilitat i un mes perdem el cap, no?
i empastifem tota la ciutat, doncs, de cartells, de pancartes, de contaminació acústica. Per tant, el codi proposa algunes mesures per minimitzar, des del punt de vista de l'impacte, el fet de la campanya electoral, que d'altra banda jo crec que la ciutadania tampoc valora especialment, doncs, que se li embrutin els carrers i les places. Hi ha un tercer àmbit molt important en el codi ètic que té a veure amb l'endemà de les eleccions. L'administració, l'Ajuntament, s'ha d'autoimposar un seguit de nivells de complicitat amb la ciutadania, de contestar les cartes amb garanties, doncs, i les sol·licituds de llicències amb velocitat, de garantir tots els drets en els seus regidors, de garantir el dret a la participació ciutadana de la gent, de garantir la màxima transparència i comunicació de les coses que fem. Aquest cap de setmana molts comerços de Figueres sortiran a la Rambla per fer les últimes ofertes d'aquestes rebaixes. El Fira Rambla, doncs, servirà per fer la rematada final a un període de descomptes que va començar amb molta afluència de clients, però que després ha estat més aviat fluix. Grans descomptes de final de rebaixes a les botigues de Figueres. I és que tot i que els primers dies van ser molt forts, els comerços encara tenen estoc i ofertes de fins al 50%. Els que s'han acostat fins a Figueres durant aquest mes de preus més baixos han fet una despesa mitjana de fins a 100 euros en peces de roba i complements. He comprado bolsos, complementos, faldas, camisetas, también he mirado un poquito de coger algunas cosas que me sirvan ahora para la primavera y un poco de todo, zapatos también. Poco, tendrían que rebajar un poco más, porque aún estamos en crisis y unidos los precios. Sí, tenemos, no sé, una media de 70 euros habremos gastado, yo, ¿eh? Cuando llega la rebaja, si veo que hay algo que valga la pena, pues sí, pero y que se vaya a aprovechar, pero si no, no. Mira, compramos 3 blusas y un tenis. Gastamos unos 130, 140 euros. Y bueno, ahora unas sabates que me acabo de comprar. Els aparadors de les botigues del centre de la ciutat ja comencen a anunciar les últimes ofertes. Alguns comerços fins i tot tenien els seus maniquís sense roba per anunciar el remat. Les botigues han fet una temporada de rebaixes positiva que esperen tancar amb forces vendes aquesta campanya. La veritat és que els 3 primers dies hi va haver moltíssima afluència de gent. No esperàvem inclús que hi hagués tan bona resposta en els primers dies. La veritat és que sí. I estem contents de totes maneres del balanç que estem portant. Ara amb el remate ha sigut, doncs, això, l'última empenta per ajudar a la gent animar-se, no? Aquest dissabte, precisament, les botigues surten al carrer per treure tots els seus descomptes. Així doncs, aquells que vulguin trobar alguna ganga ho podran fer els últims dies de descomptes de les rebaixes d'hivern. Aquesta setmana els mestres s'han canviat de costat a l'aula i s'han assegut a les cadires dels alumnes. És que ja han començat les classes per aquells que volen optar per ser directors dels centres educatius públics. L'ensenyament. Feia molt temps que aquests alumnes no seien a les taules i prenien apunts. Normalment estan davant de la classe explicant la lliçó, però aquesta trentena d'assistents vol encaminar la seva professió cap a la direcció de centres públics. Malgrat que en un principi es creia que no hi hauria gaire alumnes per l'oposició dels mestres a la LEC, les sol·licituds han multiplicat gairebé per 6 les places disponibles. Crec que és el que s'havia de fer i tocava per fer, sobretot per empènyer, doncs, la figura del lideratge pedagògic, que és el que ens han dit que hem d'arribar a ser, líders pedagògics. Pot ser una bona oportunitat per formar-me tant personalment com professionalment, i si després surt l'ocasió de presentar-se a un projecte de direcció a la direcció del centre, doncs benvingut sigui. El curs es fa de febrer a juliol i finalment hi hauran 180 professors d'arreu de Catalunya que es formaran com a directors. Marxem ara a publicitat i quan tornem parlarem de la prèvia de la jornada esportiva i veurem la nova col·lecció que ha presentat la dissenyadora figuerenca Cèlia Vela. D'aquí un moment, fins ara. Let's go! El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Star, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona.
veurem el germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Amb Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Perquè a casa tots som Gourmet. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Ciutat amb la teva targeta Comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. Aquest cap de setmana els jugadors del primer equip de la Unió Esportiva Figueres podran descansar. El conjunt blanc i blau li correspondria jugar amb el Mataró, però amb la retirada d'aquest equip s'ha hagut de saltar la jornada. Ara els unionistes ocupen el segon lloc de la classificació amb 37 punts. I els que sí que jugaran són els homes que dirigeix Oriol Revert. La DEPAF es desplaçarà cap a la pista del Premià per disputar el 18è partit d'aquesta temporada. Els figuerencs aquest dissabte s'enfrontaran amb l'últim classificat, que es troba a 4 punts. Tot i l'última derrota, els jugadors de la DEPAF tenen opcions de tornar a guanyar. Els rivals directes dels figuerencs a la taula tenen el mateix nombre de punts i sumar una victòria els podria ajudar a sortir del penúltim lloc de Copa Catalunya. Ciutat amb la teva targeta Comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. Una combinació entre el vellut i la seda és la nova col·lecció que ha presentat Cèlia Vela al 080 Barcelona Fashion, que s'ha celebrat aquesta mateixa setmana. La dissenyadora figuerenca ja ha presentat la temporada de l'hivern que ve, el del 2011-2012, inspirant-se amb la comtessa iugoslava Ludmila. Ara veurem una mostra de les seves noves peces. Les cartelleres del cinema d'aquest cap de setmana s'omplen de nominacions amb l'estrena de The Fighter, una història basada en fets reals amb un jove boxejador que farà tot el possible per tirar endavant la seva carrera dalt del ring.
Mickey Ward tiene 31 años. Boxea porque necesita... 7 nominacions a l'Oscar i 2 guardons als Globus d'Or avalen l'estrena aquest cap de setmana de The Fighter, una pel·lícula inspirada en una història real que apropa a l'espectador la figura de Mickey Ward, un heroi del boxe poc comú, anomenat l'irlandès i el seu germanastre. Els dos protagonistes s'han d'enfrontar en una dura baralla abans d'estrenyar els seus llaços familiars. The Fighter va ser rodada en només 33 dies als carrers de Massachusetts i més enllà d'una història esportiva tracta de l'amor, la família, les relacions i l'adversitat. Lo siento, pero crea problemas. Y entonces va y me suelta. Diego, no puedo casarme contigo. No puedo, no quiero. En clau d'humor arriba també a la gran pantalla Primos, l'última comèdia de Daniel Sánchez Arévalo. Amb Kim Gutiérrez de protagonista, Primos explica la reacció d'un noi a qui la nòvia el deixa 5 dies abans de la boda. El protagonista, Diego, mirarà quina és la millor opció per superar el mal tràngol. Els cinemes estrenen també aquest divendres la producció catalana La vida sublime, un documental fet en pocs mitjans que recupera la memòria familiar a través del Víctor, que busca la figura del seu avi. Dirigida pel jove realitzador Daniel Villamediana, La vida sublime acaba sent un petit homenatge a una generació perduda del franquisme. Més petits arriba als cinemes Enredados, una comèdia musical animada basada en un conte dels germans Grimm protagonitzada per una noia i la seva melena de 21 metres de llarg. Així, la saga Disney incorpora una nova heroïna, en aquest cas la princesa Rapunzel, que d'adolescent surt de la torre en la qual va ser tancada de petita i viu una vida plena d'aventures. Primero dije, va a ser que no. A l'entrevista d'avui a les notícies han convidat a Lluís Lloret, president del CILMA. Hola, bona nit. Bona nit. Des del CILMA proposen que, pel que fa a l'ampliació de l'AP7, doncs entre Figueres i Girones en aquest cas, és compactar un únic corredor de l'A2 que coincideix amb l'AP7. Com seria aquesta ampliació que proposen? Bé, des del CILMA proposem sempre moltes coses i després ens n'acaben fent poques, eh? Però aquesta és una gran idea, que penso jo. Ja la vam llançar ja fa temps, gairebé 3 anys. En aquell moment ja el conseller ens va dir que això anava tard. Però bé, les obres de desdoblament de l'A2 a la sala d'Urriols s'han aturat. Vull dir que anar tard sempre és relatiu. Quan diem això compactar, què vol dir? Pues estem dient que de Fornells a Vilafreser l'autopista, l'A7 i l'A2, el desdoblament de la Nacional, va compactat, va junt, no? 4 carrils més 4. És aquella queixa de Sarrià que deia que tenien massa carrils i que no hi cabia. No? S'acaba fent, s'està fent en aquest moment, s'està compactant. Aquest tram Fornells a Vilafreser serà gratuït i coincidirà Nacional i autopista. I quan s'acabi el tram a l'alçada d'Urriols abans d'arribar a Bàscara, en aquest cas, què passa? Doncs dos carrils o 4 carrils surten i van a buscar l'autovia. L'autovia que s'ha de fer o que s'ha començat a fer i que s'ha aturat. I que s'ha aturat ara a l'alçada d'Urriols. Surt, ressegueix un tram de Nacional 2 actual, a l'alçada d'Urriols torna a buscar l'autopista, passa per sota i d'aquí fins a Figueres pràcticament va a l'autovia futura i la AP7 paral·leles. Nosaltres què diem? Diem, doncs, que ens sembla que és un projecte una mica absurd, no? Tot i que s'ha adjudicat un tram que s'ha iniciat i s'ha aturat. I, per tant, això és ara una nova oportunitat per tornar a repensar aquella idea de fer Girona-Figueres, AP7 i autovia, tot compactat i que sigui gratuït. Tindríem un corredor molt potent, dues ciutats als extrems econòmicament potentes, amb dues estacions d'AVE en aquests moments, TGV a cada punta. Per tant, ja ens sembla que seria una bona idea. Com acabarà sent, no ho sé, nosaltres hem fet els estudis, els hem presentat a Fomento, a la Generalitat, i bé, en aquests moments, aprofitant que està aturat un d'aquests trams i que la resta fins a Figueres, el projecte encara està a les Beceroles, és el nostre moment de tornar a refer això, no? Pensem que seria un gran projecte aquest i penso que els propers dies, ara ja amb nou govern i tot una mica més tranquil, amb en Santi Vila de Figueres, amb l'alcalde, jo crec que li haig de tornar a plantejar aquesta idea,
que de fet la vam presentar fa 3 anys a l'Ajuntament de Figueres, amb la presència de l'alcalde i tots els alcaldes que d'alguna manera estem sobre aquest corredor, no? Perquè en a tothom semblava bé, pràcticament hi havia unanimitat, però després les presses al correcuita d'aquella nova autovia es havia ja d'iniciar, que s'ha iniciat i s'ha aturat, doncs ho va ralentitzar, ho va parar. Bé, és ara un nou moment per tornar a parlar d'aquesta idea que jo penso que té un pes important i una reflexió a fer al darrere, perquè després de tot, amb aquests temps hem anat aprofundint en la idea, econòmicament, que en el seu moment era un estudi molt tècnic, però econòmicament no valorat, ara ja sabem que si això es fes d'aquesta manera hi hauria un estalvi en aquests moments de crisi, doncs seria important, de 70 milions d'euros a l'hora de fer la infraestructura respecte al que hi ha previst, i tindria el mateix resultat. I després hi hauria allargar cap peatge fins a Figueres, gratuït, i per tant, dic 70 milions, tot i les mesures ambientals que des del CILMA, que és el nostre objectiu primer, s'han introduït o s'introduirien en aquest sector, en aquest tram de territori, que és fer més viaductes, aqueductes, algun fals túnel en algun sector. Tot i les millores introduïdes, encara hi hauria aquest estalvi tan important. Tant avui jo penso que estalviar és un tema a tenir en compte, i jo crec que faria més coherent i racional aquest tram Girona-Figueres, que ja es veu que és un carrer major, una via augusta avui, i amb unes grans possibilitats de tots tipus. Estem al centre del corredor del Mediterrani cap a Europa, i Figueres i Girona tenen uns potencials que es desenvoluparan encara d'una manera més potent en el futur amb aquestes infraestructures de comunicació que ja Figueres ha inaugurat, amb la nova estació de l'AVE. I per tant, bé, és una idea a refrescar, a retrobar-la i pensar-la, i sobretot jo penso que és bàsic i és fonamental que l'Ajuntament de Figueres i el seu alcalde doncs escoltin bé la proposta, que ja la coneix, i apostin per això. Jo crec que una altra de les grans infraestructures que ha rebut forces crítiques des del CILMA és la línia de molt alta tensió, la MAT. Aquest mes de gener també hem sabut un apunt més per al tram soterrat, aquest tram doncs que va de frontera d'una banda i altra des d'Espanya fins a França. Transcorrerà paral·lela al tren d'alta velocitat i a l'AP7, i per construir un túnel transfronterer doncs aniria aprofitant la infraestructura del TP-Ferro. Això és un avenç pel que fa a instal·lar o a construir aquesta mat en el tram transfronterer? Bueno, és un avenç parcial, és un soterrament parcial del tram que des del CILMA inicialment sempre hem demanat, que seria des de Baixàs a França, no tan sols arribar a Santa Llogaia soterrat, que és el que ara està a punt d'iniciar-se, sinó que Santa Llogaia fins a Bescanó també n'és soterrat, no? I aquesta és la nostra lluita des de fa uns anys, que vam iniciar una mica amb desconeixement de causa, i sí que sabíem que soterrar era menys impacte, tot i que algú defensa que és al revés, des de l'administració o des de Red Elèctrica Espanyola. Però vam encarregar uns estudis amb un expert belga, De Pris, que el van fer venir a Girona, i aquest senyor va començar a portar llum sobre les possibilitats de soterrar línies d'aquesta magnitud, de 400.000 volts. Perquè fins aleshores doncs les experiències fetes anaven més enllà dels 15 quilòmetres. Estàvem parlant de soterrar 60 quilòmetres. Bé, de prisa va aquest científic belga, expert en temes d'aquest tipus, inicia un moment, comença un nou moment, en què a partir d'aquí desenvolupem tota una recerca de tecnologies possibles per fer això realitat. I en aquest moment ja disposem d'un document que és el resultat d'una provocació del conseller Castells, quan era conseller d'Energia i Finances i Economia de la Generalitat, que ens provoquen els alcaldes del territori, una vegada som rebuts a la Conselleria de Barcelona,
que ens llança el repte de dir, si alcalde, si em demostreu que tècnicament això és possible, cosa que a mi em diuen tots els meus assessors que no ho és, doncs penseu que econòmicament en aquests moments no hi ha cap problema. Esclar, estem parlant de 3 anys enrere, que això era diferent. I en aquell moment aquella provocació va comportar aprofundir més i presentar posteriorment, durà fer ara bé un any, una nova proposta tècnica ja resolent tots els dubtes que hi podien haver i demostrant que també econòmicament no eren aquelles xifres que s'estaven dient per soterrar una línia de 20 vegades. A part, tenir en compte el seu estudi, altres consideracions que en temes econòmics doncs, s'han de tenir en compte, no? Exacte, no tenien en compte, com per exemple la modulació dels terrenys per on passaria la MAT. Efectes turístics. Importantíssims. Exacte, que precisament nosaltres bé, estem en una Empordà, zona... que veiem aquí un aparell d'aquest tipus penjat al territori, no ajuda massa a fer de l'Empordà doncs, un territori d'interès. I això també es podia puntuar doncs, en el seu estudi com a element que al llarg dels anys podria perjudicar, per tant, podria portar aquest retrocés econòmic. Sí, després el perjudici doncs, al territori afectat. Enteníem que a nivell de seguretat, doncs, bé, ja hem vist les últimes nevades de fa un any, doncs, què passa, els temes climatològics, com pot afectar una línia que impensable que pogués caure, temes de perill de terrorisme, inclús s'ha parlat amb model baixa, per no alarmar tampoc massa, però hi ha tota una sèrie d'elements que el soterrament doncs, estalvia, no? I inclús el manteniment és més baix, el cost de mantenir aquesta línia, que una línia aèria. Hi ha un però afegit pels que no la volen fer, diem, que és una avaria és difícil de localitzar, no? I això ho era potser fa uns pocs anys, però ara ja tampoc ho és, això. Hem anat aclarint tots aquells dubtes que se'ns plantejaven i en aquest moment hi ha un estudi que es va presentar al Parlament de Catalunya, recordo quan mesos deu fer, però no arriba a l'any. Tots els diputats en van disposar, això està enviat a totes les administracions i en aquest moment hi ha un silenci de fons que ningú opina respecte a si serà possible soterrar de Santa Llogaia a Bescanó o no. No s'escolta opinió pública en cap dels sentits. No? En tot cas, l'estudi està aquí presentat i quan torni a revifar i tornarem a, suposo, a insistir en aquesta via, no? Tot i que ara la crisi, la manca de diner, el rebaix de pressupostos de les administracions, bé, és un argument que tindrien o tenen en aquests moments els opositors a fer soterrar aquesta línia. Primer, Red Elèctrica Espanyola, que són els grans opositors que tenim, que això es faci, no? Una línia aèria, pals i cablejats penjats, és molt senzill de travessar un territori. Ara l'envergadura que porta això a la mida en un territori tan pla com Empordà, com comarques gironines en general, seguint el corredor d'infraestructures que és de la P7, per exemple, o l'AVE o l'autovia, la futura autovia, tenim que això és molt aparatós, no? I que no ajuda doncs, a vendre un territori d'excel·lència. I aquesta és la lluita que des del film. I després el tema ambiental, que és que, com deien abans, és el nostre objectiu primer, és prioritari en tots els aspectes, no? Protegir la protecció del territori, la defensa del territori. Veiem que s'està soterrant el Pirineu per salvar no sé quines espècies animals o la natura en si mateixa. Bé, potser és més important això que tota la vida humana social que esdevé a Nova Plana, no, Empordà, comarca gironina, és a dir, es prioritza, entenem, aspectes doncs, que no tenen el valor que nosaltres hi donem. No? És una discussió que veurem què passa no, els propers mesos, és un debat que està sobre la taula, però el més important és que disposem ja d'estudis que contrasten i argumenten i defensen que això és viable, no? Tant tècnica com econòmicament, que era els dubtes que ens llançaven de l'administració central i de Red Elèctrica Espanyola fa un temps.
Lluís Lloret, moltes gràcies per ser aquí i explicar-nos una mica com està la situació, tant de l'ampliació d'aquesta AP7 com de la MAT i el seu punt de vista des del CELMA. Bé, continuarem parlant d'això durant, encara un temps, espero. I esperem que en puguem continuar parlant, que vol dir que el projecte no està del tot... Però és difícil això, és difícil perquè des de la CELMA, Consell d'Iniciatives de la el medi ambient dels ajuntaments, bé, estem tocant coses sensibles i no massa conegudes fins avui, que és que la sensibilitat sobre el territori ha anat canviant i que es poden prendre mesures i es poden fer coses perquè les infraestructures, bàsicament aquestes grans infraestructures, no tinguin aquesta afectació tan bèstia que en alguns casos podrien arribar a tenir, no? Bé, aquesta és la nostra lluita, la nostra tasca, no? Gràcies per explicar-nos-ho. Gràcies i bona nit. Nosaltres entrem en recta final de notícies. Moment per repassar els titulars més assecats. Avui els hem explicat tot això. Ara ho repassem. S'aproven definitivament els pressupostos de Figueres en un ple que va durar més de 3 hores per exposar els diferents punts de vista dels regidors pel que fa a la situació econòmica de l'Ajuntament. Miquel Soler, fins ara d'Esquerra Republicana, ja va seure al costat de l'oposició. El Tirarrambla traurà demà les millors ganques del carrer. Ara la majoria de comerços estan fent els últims descomptes. Durant aquestes setmanes de rebaixes, els que s'han acostat fins a Figueres han fet una despesa mitjana de fins a 100 euros en peces de roba i complements. Comencen les classes pels mestres que volen optar a ser directors dels centres educatius públics. La formació durarà fins al proper mes de juliol. Malgrat que l'oposició a la nova LEC feia preveure pocs inscrits, finalment les sol·licituds han sobrepassat les places disponibles. La combinació de vellut i de seda són les teles que caracteritzen la nova col·lecció de Cèlia Vela per l'hivern que ve. L'ha presentat el 080 Barcelona Fashion aquesta mateixa setmana. Pels crítics del sector, el que ha deixat més bon record han estat les rebeques de punt amb estampats de quadres renaixentistes. Les notícies acaben aquí. Moltes gràcies per la seva atenció i que passin molt bona nit. Aquesta carretera l'ha arranjat la Diputació. Han fet un pont nou i ara milloraran els accessos. La Diputació té cura de més de 700 quilòmetres de carreteres locals i ens garanteix la mobilitat i la seguretat. I aquí la Diputació els va ajudar a reformar l'Ajuntament. Ara el mobiliari urbà és nou.